Josep, i us continuaré jo. I en tot cas ens centraré una mica més en el que és el Raval, aquest barri marginal, al marge, diríem, de la ciutat de Barcelona, quan es va crear, no? I explicar una miqueta a través del temps, i explicaré també el que va ser la cultura popular o aquest món popular, que també has parlat una mica, sobre aquest món que va ser el barri del Raval, i després el barri Sant Antoni, el Paral·lel i altres llocs, no? Bé, el Raval en realitat és un terreny que aquí ja s'han trobat darrerament, en els últims anys s'han trobat restes, vestigis de fa 6.000 anys i de molt més, no? Per exemple, quan van fer les obres al costat de la caserna que hi havia a la Guàrdia Civil, van trobar vestigis de fa 6.000 anys, ara s'han trobat on hi havia la piscina de la Natació Montjuïc, també van trobar, vull dir que és un barri que ha hagut vida ja gairebé de sempre, no? Però el Raval en realitat, com el coneixem nosaltres, és un barri que és del segle XVIII-XIX, no? Abans gairebé no existia com barri, era un espai de Barcelona on anava a parar tot allò que la ciutat no volia. El Raval neix com un espai a les afores de la ciutat. Hi havia la segona muralla, la Rambla era una riera, i fora d'aquesta riera tot era un espai en què hi havia moltes rieres i torrents, per això hi ha aquests carrers que diuen Riereta, Riera Baixa, Riera Alta, per aquí passava aigua. Era un lloc molt ric d'aigua i ja els romans ja havien començat a fer algun hort, que ja per aquesta zona ja havien començat a sembrar i a treballar. Però el que fan els romans, quan tenen Barsino, després de crear Barsino, és que pel Raval passen 3 camins que fan els romans. Un d'ells és la Via Augusta, que és el carrer Hospital. El carrer Hospital és la Via Augusta que ve de Roma, creua tot allò, entra des de la frontera, ve a Barcelona, a Barsino, creua tot Barsino i surt per la porta que li correspon. Si mireu el carrer Boqueria, sortiria davant, ja fa el carrer Hospital, i d'allí ja tira endavant cap a Sants, i seria el que seria abans la carretera que anava cap a Madrid, que anava cap a Tarraco, que anava cap a... ja fan això, no? El carrer Hospital és la Via Augusta, una part de la Via Augusta de Barcelona, dels romans. Fan altres 2 camins, un és el del carrer Tallers, que era un camí que van obrir per anar a Sarrià, perquè hi havia un petit poblat, i hi havia un poblat agrícola, i van muntar justament a Iber, i els romans també el van treballar, el van ocupar, i tenien aquest camí. I l'altre camí que obren és el que es deia, que després es va dir de 30 claus, perquè hi havia una porta, que és el carrer Art del Teatre actualment, i per allà van obrir un camí que anava cap al port, perquè el port de Barcelona en aquells moments estava al marge dret de Montjuïc, sota Montjuïc, però a la part de Cantunis, diríem, no? Allò era el port històric de tota la vida fins que va fer el modern cap al segle XVIII, no? Anteriorment el port de Barcelona era aquell. Això diria que és el Raval en aquest terreny. Primer són uns camins, que és un de Barsino, que van per allà. Després ens trobem, a partir d'aquí, que comença ja la part després de la caiguda de Roma, comença el cristianisme i es col·loca, per exemple, Sant Pau del Camp. Sant Pau del Camp crea ja els primers sols, i gairebé els sols de Sant Pau del Camp arriben gairebé fins a la Rambla. Tot el que era aquella zona, tot allò era horts, i els camperols que hi havia allí treballaven pel monestir, pel cenònic. A partir d'aquí, ja una miqueta més endavant, quan Barcelona va creixent, una part dels que viuen dins de la ciutat, que també va creixent, va creant viles noves, que es diu, que surten de Barsino, i van creant les viles noves, com és Santana, Santa Maria del Mar, totes aquestes viles que van ampliar en Barcelona. Al final Barcelona ja queda massa plena, el que és Barcelona, i ja han fet la segona muralla, i el que fa la gent que viu dins de les muralles, que poden, sobretot aristòcrates, és fer-se un palauet o una caseta de camp al Raval. O sigui que el Raval és un lloc d'estiueig, que no se'n van a Pedralbes ni se'n van a cap lloc, se'n van al Raval. És un lloc d'estiueig, sobretot a la zona aquesta que hi havia, perquè a la part, diríem, del carrer Sant Pau i del carrer, tota aquella zona que anava fins a la Paral·lel, allò eren horts. I aquesta part seria la part aquesta per on està el convent dels Àngels, per aquella zona hi havia bastants palauets, que encara alguns es van incendiar en algunes revoltes que van haver ja al segle XIX i abans, a l'època dels segadors ja van cremar per allí les guerres dels segadors. Bé, llavors en aquestes ens trobem també que la zona del marge aquesta del Raval és un lloc on hi ha tavernes, on es poden jugar, la gent juga, es juga diners, on ja comença a haver prostitució, perquè la prostitució
al principi estava dintre de la ciutat, però després també la fan fora, i té que estar a certs metres de la muralla. I no sé, ara sembla que són 200 metres de la muralla, i ara darrere, diríem, del que és avui en dia la Boqueria, per allí, aquella zona, apareix, diríem, els primers llocs de prostitució lligat a un lloc que serà tradicionalment, no? El Raval en aquest cas. Després també van a parar tots els tallers, no dels tallers, els corrals del bestiar, els escorxadors, tot allò que la ciutat de Barcelona, que està tancada ja per una muralla que tanca la Rambla, la segona muralla que s'havia fet, tot allò és el que molesta a la ciutat i ho envien aquí al Raval. A partir d'aquí també comencen a aparèixer els convents. Llavors aquests convents ja la tira, en el llibre aquest, en el llibre del Raval que vam escriure en la Mei, ja gairebé estan tots explicats, els tindria que buscar, però n'hi havia quantitat de convents. Per tenir una idea, sembla que venen aquí alguns. Tota la banda del Raval de la Rambla és un convent rere l'altre. Sí, convents un darrere l'altre. O sigui que el Raval es converteix en un lloc d'horts i de convents. A part d'això, a partir del segle XVIII, ja es comencen a crear també cases d'orfandat, de la misericòrdia, de la caritat. Totes aquestes cases són on apleguen a la gent gran, que no té recursos, als orfes, gent capacitada, i seran aquestes grans cases que encara avui en dia van durar fins al segle XX, i que actualment, per exemple, a la Casa Caritat hi ha el CCB, però hi ha gent que encara d'això van traslladar a la Gerard Mundet, vull dir que ha durat fins gairebé els nostres dies. Després també és un lloc de presons, també les presons les treuen de la ciutat i les col·loquen aquí. Sobretot hi ha dues, la més famosa, la primera, les galeres de les dones, que està al carrer Gixiaques, i diuen de galeres, la majoria són prostitutes, i altres gent que recullen i les col·loquen a una presó que diu el carrer Gixiaques, que té les galeres. Posteriorment la traslladen al carrer Sant Pau, però on actualment hi ha la Filmoteca, que és la plaça Salvador Seguí actualment, que abans es deia plaça Robador. Allí va haver la presó de dones. Posteriorment obren la presó d'homes al carrer Amàlia, fins que més tard es va convertir en presó de dones també, i que va ser enderrocada, com ja sabeu, després del 19 de juliol, per la CNT i els treballadors de Barcelona, que van enderrocar amb l'Ajuntament de Barcelona aquella presó. El segon pas que ja té la ciutat és que ve al segle XVIII, és la instal·lació de les primeres indianes. La indústria d'indianes, el primer lloc que es col·loca de Catalunya és el Raval. I les tres primeres fàbriques, una és al carrer Tallers, que és la fàbrica al carrer carrer 30 Claus, que és el carrer Arc del Teatre actualment, que és la d'Antoni Serrafia, que és la més important que hi ha en aquells moments. A continuació ja es crea la d'Erasme Gonima, al carrer Rialta, que és realment, encara avui en dia, hi ha l'edifici de l'Erasme Gonima, el Palau, que tenia el carrer del Carme, però que donava abans el carrer del Rialta, i ara el carrer Erasme Llaner. Tots aquests blocs hi havia la fàbrica i l'edifici. I després la Bona Plata. La Bona Plata ja està al carrer Tallers, i aquesta és la primera que incorpora els vapors, aquests vapors importants que fan que comenci a fer molta producció, però amb menys personal. Això porta ja les primeres vagues i l'aparició també aquí a Catalunya i a Barcelona dels rodistes. Els rodistes havien aparegut a Anglaterra, a primers també del segle XX, això ja és el segle XX, al segle XIX, primer del segle XIX, i els rodistes, com veien que quan quedaven sense feina era anar a la misèria, perquè llavors no hi havia cap mena d'atur ni de subsidis, la gent, abans que les màquines deixés la gent sense treball, cremaven les fàbriques o espallaven les màquines. Aquí la fàbrica Bona Plata la van incendiar l'any 1835, una d'elles, van incendiar diverses, també una Riereta, però van haver diverses així que van incendiar els mateixos obrers perquè quedaven sense feina. Posteriorment això ja es supera i apareix la revolució industrial també al Raval, ja amb la proliferació en aquest espai que tot eren horts, van desapareixent els horts i en el seu lloc van apareixent les fàbriques, i normalment són cases fàbriques, uns espais que són la fàbrica, que estan al primer pis i a millor la primera planta, i la resta és habitatge on viuen els treballadors que treballen a la fàbrica, la majoria d'ells.
Aquestes fàbriques donen... Algunes han arribat fins no fa gaire, no sé si queda alguna ara, perquè ara com hi havia algunes al carrer Robador, carrer Riereta. Al carrer Riereta hi havia diverses, les han enderrocat, després al carrer Robador també hi havia una molt important, que era una carretera Espanya Nacional, no sé, una així es deia, i la van enderrocar també. I també era una imatge de l'època aquesta, perquè hi havia l'habitatge i hi havia la fàbrica. En aquest moment és quan apareix també amb força dintre del Raval, Barcelona, però en aquest barri tan obrer, el moviment obrer s'organitza i apareixen organitzacions importants, en aquell moment les 3 classes de vapor, que té la seva seu al carrer La Cera, o per exemple, el 1969, al carrer Montserrat, al Teatre Cirque Barcelonès, es constitueix la Federació Regional d'Espanya de la Primera Internacional, on realment es crea un sindicat important a nivell de tot l'estat, creat a Barcelona, on ja seria l'arrel del que posteriorment serien els sindicats, per exemple, la CNT a Catalunya. Després, a partir d'aquí, les fàbriques comencen a fer fora del barri, les expandeixen sobretot cap al Poble Nou i cap a Sants i les Corts, que hi ha molts espais, i les fàbriques van desapareixent i el seu lloc queda ocupat per habitatges, sobretot, o tallers, petits tallers que duraran fins al segle XX, fins a bastant del segle XX. Això porta que una nova condició del barri en què hi ha una degradació també, perquè a més de la classe treballadora que treballa allí, és un barri que acull una immigració a vegades sense qualificació, que no té feina, també tota mena de lumpen proletariat, es creen molts locals de tota mena, en aquell moment apareixen ja molts locals que hi havia al segle XIX, però en aquells moments també que potser no tenen tanta qualitat com havien tingut al segle XIX, i tot això fa que el barri comenci una degradació a través de la prostitució, de la petita delinqüència i tal. I llavors tot això ho hem viscut a partir del segle XX, es converteix, apareix el que es diu el barri xino a partir dels anys 20, que ja es diu que semblava un barri de San Francisco, que es deia el barri xino, ho diu el periodista Francisco Madrid a una revista que es diu L'Escàndalo, que és una de les millors revistes que hi ha hagut sobre Barcelona i d'aquella època, dels anys 20 i 30, sobretot dels anys 20, tot el que passava a Barcelona. Hi escrivia aquest el Francisco Madrid i el Max Bembo i tota aquesta gent que realment fan cròniques realment importants de com era aquella Barcelona d'aquells moments, aquell barri xino i aquella ciutat. En tot aquest ambient podem dir que, ja més cap aquí parlaré una miqueta del segle XIX. Dintre del barri hi ha molta tradició, per exemple, moltes associacions. L'associacionisme és una peça important, igual que ha hagut el moviment obrer en un moment determinat que s'organitza. Ja anteriorment hi ha molt tipus de societats, societats recreatives, societats humorístiques, societats de teatre i societats de ball. Totes aquestes societats sempre tenen el seu lloc per poder anar a gaudir dels dies festius, d'organitzar els carnavals, les festes generals, i moltes d'aquestes podríem dir que entren en competició amb el que està fent en aquest moment, perquè realment diríem que la burgesia, sobretot tenia el Liceu, que ja s'havia creat a final per anar a ballar, que feien els carnavals del Liceu, o el Principal, que també estava a la Rambla. Però la part més popular també es diverteix la gent quan té temps, encara que fossin treballadors o que no tinguessin gaire diners, podien divertir-se. I el barri s'omple de societats de tot aquest tipus. Per exemple, dintre del barri hi ha teatres, hi ha el Romea, l'Odeón, el Jovellanos, entre altres. Cada un d'ells té les seves societats de ball o de teatre, perquè dintre no solament es programen teatres, obres teatrals del teatre, sinó que la societat de teatre que es diu Lope de Vega o Cervantes o Calderón organitzen les seves peces i les organitzen en aquest teatre, no un dia a la setmana o quan sigui, organitzen una peça de Calderón o de Lope de Vega i ho fan en el Teatre Odeón o en els Jovellanos
al marge de la programació que pugui tenir en aquells moments el Romea o l'Odeon. L'Odeon estava al costat de la plaça Sant Agustí, molt propera al... Després apareixen la Societat de Ball, com he dit, n'hi ha moltes, algunes us sonaran, perquè després, conforme avanci un temps, tindran una solera, com per exemple la Societat de Ball La Paloma, la Societat de Ball La Camèlia, la Societat de Ball La Serpentina, una que es diu el Mochuelo, el Ramillete, la Cibeles. Totes aquestes tenen el seu joc de ball. Normalment ballen a un casino imperial que hi havia al carrer Mendizábal, número 11, que actualment hi ha al carrer Punta del Comercio, Junta del Comerç. En aquest lloc, el casino imperial, anaven moltes d'aquestes ciutats i organitzaven els seus saraus. Després, per un altre cantó, per una altra banda, hi ha balls populars, perquè ja des del segle XVIII es ballaven al barri, i un dels balls principals era l'Hort d'en Murlà. L'Hort d'en Murlà era un ball, una zona que van arreglar per poder fer balls. I va ser un dels primers llocs de Barcelona on es va aixecar un embalat, el segon espai, perquè el primer embalat de Barcelona es va fer a l'Hort dels Caputxins, a la plaça Reial. I el segon va ser a l'Hort d'en Murlà. L'Hort d'en Murlà era molt popular dins del Raval i estava al costat d'un safareig, segons diuen, i allò era el carrer també entre Sant Pau i Mendizábal, i allí estava aquest hort que no hi havia en aquelles cases, això és el segle XVIII. I posteriorment, ja quan aquesta afició al ball, que Barcelona era una ciutat molt aficionada al ball, es creen moltes societats de ball i llocs de ball. Per exemple, a Santa Mònica hi havia l'Almacén de Baile de Santa Mònica. En aquell moment deien Almacén de Baile, no sé per què, però s'hi deien Almacén de Baile. I posteriorment apareix el propietari de l'Almacén de Baile de Santa Mònica, posteriorment crea un altre ball que serà un dels més populars de Barcelona en aquells moments, que és la patacada, situat al carrer Les Tàpies, al segle XIX. La patacada és el ball més popular en aquells moments, i molta gent diu que anaven del Liceu, o que anaven a ballar al Liceu o al Principal, quan sortien d'aquí anaven a la patacada perquè diu que eren unes festes molt populars. I a més hi havia baralles, i van tenir que començar a posar guardes amb un garrot. Vull dir que això del guàrdia lliurat ja en aquell moment funcionava, però amb un garrot, perquè es passava. Vull dir que aquest ball era molt interessant. Normalment feien festes, no es feien per Carnaval, aquí en el barri del Raval es feia pel Carme. El Carme era precisament l'embalat que es va muntar a l'Hort de Murlà va ser per la festa del Carme, que era la patrona del barri. Posteriorment, ja en els anys posteriors, es va fer servir ja al setembre normalment al barri per fer les festes de l'any. Sembla que actualment ho fan també pel Carme. Després, ens trobem que el barri és un cau de moltes coses durant va passant el temps. Per exemple, serà un dels centres més importants del flamenc espanyol. El flamenc, els millors caus de flamenc i els millors flamenquistes, cantaors. Aquí comencem, per exemple, per tenir la Villa Rosa, on apareix la Carmen Amaya. Però després sí que n'hi ha quantitat, només per partir aquí, que miren aquest llibre, n'hi ha quantitat de ball, de llocs, a part de Villa Rosa. Barcelona va ser la capital del flamenc, que es diu aviat, que el districte cinquè va ser el màxim, que hi havia tablaus per d'arreu, tablaus i llocs on es ballava el flamenc. Havia una de les primeres cases que era la Casa Macià, que estava plena de gitanos, que cantada per gitanos, que serien aquests que després van quedar per aquí, el Peret i tot ja devien estar per aquí, la família. Després hi havia el Villarrosa, que s'ha dit, l'Apanyau, la Criolla, la Taurina, encara que la Criolla era molt més que un lloc de tall. La Casa Manolo, la Vinya Los Burgaleses, el Cal Manquet, tot aquest, molts llocs de... Una altra de les coses que també, parlant de ball, que s'obren del barri, és els balls taxi, els taxi girls, diríem en anglès, no? Llocs on les noies ballen, els homes, vull dir que compren uns tiquets i tenen assegurat el ball. I el barri estava ple d'aquests dancing taxi, que deia. Hi havia el Pai Pai, a la part alta, aquí al carrer Sant Pau, hi havia la cerveseria i a la primera planta hi havia el ball del Pai Pai, que era el taxi.
el Via la Bombilla, que estava al carrer Sant Pau, davant del carrer La Cadena. Moltes més, dic de memòria. A part d'aquest, també es comença en aquella època els campionats, les competicions de ball per resistència, que es van fer molts, l'estil de Danzad Malditos. El que passa que es fan a la part on es fa el més important, perquè es fan a diversos llocs, però el més important que es feia era l'Olímpia, el Teatre Olímpia, la Ronda Sant Pau, que malauradament va desaparèixer perquè aquí teníem un dels teatres més importants del món, amb 5.000 o no sé quantes, 6.000 persones allí, i encara avui en dia Barcelona no té cap circ. A part d'això hi havia els music halls, o diguem, cabarets, que van haver molts, no sé, per dir alguns, un dels més importants, més populars, la Criolla. La Criolla, que estava situat al carrer del Cid, carrer Cid, era un bar que sobretot hi havia espectacle de flamenc, però també de travestisme, hi havia de tot aquí. Després l'Eden era un lloc molt important, de categoria, l'Alcázar Espanyol, també de categoria, l'Arnau, ja més popular, l'Espanyol, on es feia més teatre, i el Pompeia, que era també molt popular. El Pompeia, per exemple, si la Criolla, si l'Eden, la Criolla era popular, l'Eden i l'Alcázar eren de categoria de luxe, l'Arnau i el Pompeia eren més populars. Sobretot el Pompeia, que era on anaven sobretot els obrers, justament aquí, l'any 1920, si no vaig errat, van posar una bomba i van matar diversos obrers que estaven allà en la lluita durant l'època del pistolarisme que hi havia a Barcelona, i van fer un atemptat allí bastant fort. Bé, això seria l'època aquesta, no? Després, a nivell de cultura popular, perquè tenim que tenir present que a vegades, en els darrers anys, s'ha confós el que és el folklore, els costums i les tradicions, que deia Amades, amb la cultura popular. Pot ser igual, però no és solament això. La cultura popular és aquella que fa el poble, per al poble, sense cap intermediari. I això és el que es feia, sobretot fins a la Guerra Civil, és com les organitzacions, les entitats, els ateneus, la que organitzaven i feien. En canvi, el que entenem avui en dia com folklore, que fan els castellers, les sardanes, això és folklore, tradició i costums. Pot formar part d'una cultura popular, però no és el que s'entenia abans com cultura popular, que era la que feia el poble. Feia el poble en aquest sentit, d'organitzar-se al marge de l'Estat, de les administracions, i feien ells les activitats. Doncs van haver entitats dintre del barri importants, no solament, sobretot de tipus cultural, molt fortes, aparegudes a primer del segle XX. Ja en el segle XIX tenim, per exemple, la creació de l'Ateneu Obrer Barcelonès. L'Ateneu Obrer Barcelonès, al carrer Tallers, que munta la primera escola, perquè el primer Ateneu de tipus obrer que es va crear a Barcelona es va fer en 1850 i 54, i era l'Ateneu Català de la Classe Obrera. Però aquest estava situat al carrer Mercaders. I quan durant l'època de la Gloriosa, de 1888, va muntar una escola a Sant Felip Neri, que havia quedat sense culte, i allí va muntar una escola per nens obrers. Però dintre del que és el Raval, posteriorment, cap als anys 80, això mateix, cap als anys 80, es crea l'Ateneu Obrer Barcelonès i el carrer Tallers munta la seva primera escola. I aquest Ateneu va durar bastant perquè va tenir un procés i va ser un lloc on es va formar bastanta gent, entre ells el Monoleno, que va ser una d'aquesta escola. Monoleno és un dels més grans pedagogs que ha donat aquesta ciutat i fou el que justament en Godall van fer les escoles que avui coneixem, per exemple Sant Pau del Camp, Collàs Gil, Pere Vila, tots ells eren els dissenyadors d'aquestes escoles, un com a arquitecte i l'altre com dissenyador, diríem, de la pedagogia que es tenia que tirar. Però bé, dintre d'aquesta creativitat ens trobem amb un altre Ateneu important, d'aquest fundat l'any 1902, que és l'Ateneu Enciclopèdic Popular, el carrer Carme. Primer va tenir diversos locals, primer va estar a la Federació de Cors de Claver al carrer Sant Pau, i després
de passar per 2 o 3, va anar a raure al carrer del Carme 30, on va ser-hi fins al 27 de gener del 39, en què va ser la primera entitat no institucional, és a dir, la Generalitat de l'Ajuntament, però el mateix dia, que va ser ocupat per les forces feixistes a l'entrar a Barcelona i va llançar els llibres i els mobles al carrer del Carme i va fer una foguera. Era demostrar que la cultura aquí s'havia acabat i que s'imposava un nou ordre militar i polític. Bé, va ser una de les entitats més importants, és una entitat fundada el 1902 per uns obrers àcrates aficionats a la lectura que van buscar el recolzament de joves estudiants de l'Associació d'Estudiants de Barcelona, que es deien Francesc Layret, Lluís Companys i Lluís de Zulueta. Aquesta gent els va donar recolzament i amb la idea aquesta, com deien ells, amb l'esforç de la gent que es treballa de les mans i la gent de la intel·ligència, que deien, van crear aquest gran Ateneu que va arribar a tenir gairebé 30.000 socis i en els seus moments, als anys 20 o 30, tenia més socis que el Barça, és a dir, més, una entitat obrera de Barcelona tenia més socis que el Barça d'aquell moment, no d'ara. Però has de tenir present que el que movia en aquell moment és la cultura. És una entitat que va arribar a tenir 10, 15 o 20 seccions, cada una tirant pel seu, per exemple, la secció d'història, la secció de literatura, la d'excursions, la d'espai folclòric, precisament la d'espai folclòric, la portava el Joan Amades, la secció de literatura, la d'esperanto, tot aquest moviment. Fins i tot van arribar a tenir una secció de teatre i de cinema i que tenia un gimnàs on per primera vegada, o gairebé dels principis, les dones van començar a fer gimnàs en aquell, les joves sobretot, que anaven a l'Ateneu, van començar a practicar gimnàsia cap a primer dels anys 30, al final dels anys 20, perquè la dona gairebé no participava en aquestes activitats i va ser un dels primers espais on es va fer gimnàstica. Tenia un equip de futbol, vull dir que practicaven tot el que era la vida social i recreativa del barri. Participaven en campanyes, organitzava campanyes per escoles, però va ser un dels promotors de l'Olimpiada Popular del 36, etc. Una entitat important de pes que avui en dia encara funciona, malgrat que avui en dia no té els socis del Barça ni molt menys, perquè em sembla que deu tenir màxim 200 socis, perquè tot ha canviat. Però clar, va estar 40 anys tancada, prohibida, i es va refer a l'any 78, es va refer, i això, clar, els temps són uns altres. Després també han hagut dintre del barri el que deia abans, aquestes unitats humorístiques ja al segle XIX. Per exemple, la Unió Guerrer tenia la seva seu al carrer Conde de l'Assalto, que deien, o nou de la Rambla. La Unió Guerrer era un centre fundat per la Rossend Arús. Rossend Arús, com sabeu, hi ha la Biblioteca Arús, aquest filàntrop, maçó, un personatge realment important del segle XIX, que va promocionar moltes entitats, de tipus acadèmic, de tipus escolar, i una d'elles era aquesta, que era més humorística, on va col·laborar l'Antoni Gaudí. L'Antoni Gaudí, que en aquell moments era una persona jove i que participava en tota la vida barcelonina, com podia ser l'Ateneu Barcelonès o el centre excursionista, també era partidari de participar en aquestes activitats lúdiques i ho feia, per exemple, dissenyant carrosses que després sortien per Carnaval recorrent Barcelona, que anaven precisament del carrer de l'Om, del carrer Nou de la Rambla, que es diu més ara, fins al Camp Salicis, per exemple, en una carrossa que era el Porci de Gràcia, recorrent tota la ciutat, i això ho feien en aquells moments. Dintre d'aquí hi havia altres... El carrer Nou de la Rambla estava ple també de bars, perquè hi havia molt moviment obrer, molts obrers, que es deien el bar Mecànic, el bar L'Amnistia, el bar La Granota, tots aquests bars portaven, per exemple, en aquests bars, sobretot al bar La Granota, es reunien els corts de claver i era normal que fessin activitats allí també. Un altre dels locals al carrer de l'Om era el taller de l'Embut, al carrer de l'Om número 3, que disposava de cafè cantant, sala de tertúlia, espai d'exposicions, biblioteca i sala polivalent que feien ball, feien teatre, feien de tot. Vol dir que això estem al segle XIX, hi havia una activitat important
de coses. Bé, doncs això era el que era el Raval d'abans, però clar, naturalment el Raval va continuar durant el franquisme i va continuar, encara continua actualment, ha fet uns canvis bastants, no? Ha fet bastants canvis. Podem dir que ha hagut un temps que ha hagut una rehabilitació, avui en dia tenim un Raval que està ple, hi ha molta immigració, hi ha turisme, hi ha molts problemes, hi ha moltes coses, però la realitat és que aquest Raval ha tingut una vida molt forta, molt popular, molt bulliciosa, i els que van viure allí la van veure també als anys 60. Era un barri, per exemple, en què hi havia molta fraternitat, on, per exemple, la gent encara baixava als carrers a fer xerrades, baixaven cadires a l'estiu, o pujaven als terrats, els terrats sempre estaven ocupats, encara hi havia colomars, la gent encara pujava a estendre la roba al terrat, vull dir que el terrat era un espai de relació aquest parlo del que ja he viscut jo, no? El terrat era un lloc que, per exemple, venia el matalasser a ficar els matalassos, amb la d'allò. La gent que tenia que pintar una persiana d'aquelles verdes, pujava al terrat i la pintava. Quan hi havia la rovella de Sant Joan o Sant Pere, els nanos jugàvem, nosaltres estàvem sempre jugant allà al terrat. Fèiem un partit de futbol, fèiem una escola de futbol allí. Després, una vegada, com estava de moda el circ, es vam inventar un circ. Van cobrar entrada i tot, però clar, fèiem massa soroll i van venir de sota i ens van fer fora tots, que ja estàvem allí. Però bueno, funcionava així els terrats. I els carrers, el mateix. Una altra de les coses que va haver en el barri, en aquest any del franquisme, sobretot, és que no hi havia associacionisme, perquè tot funcionava a través de l'Acció Catòlica. També hi ha nanos que al barri vam tenir que recórrer gairebé totes les esglésies, o llocs que els diumenges et donaven berenar, t'explicaven un conte o et posaven una pel·lícula del Charlot i tenies que resar, no resar, llegir una mica del catecisme. Fent un llibre de catecisme, llegir una miqueta i després jugaves partit. O si no, hi havia los hogares de León, o per aquí en el barri de falangistes i coses així. Però el que es va crear, al marge d'aquestes associacions, al barri, hi havia els cors, aquests grups de corals, que van mantenir una flama, diríem, associacionista, com els Trobadors, la Xauxa, molts noms d'aquests dels cors de Barcelona, que encara continuen, que creaven els Canaris, Flor de Maig, tots aquests grups que sortien per Corpus, o sortien per la Pasqua, o sortien per Reis, vull dir que anaven pel carrer i anaven fent les caramelles, d'això funcionava durant el franquisme. I després també els equips de futbol, perquè en aquells moments en cada bar hi havia un equip de futbol. D'una manera tenia associat a la gent jove, sobretot els bars eren realment d'allò. Jo, per exemple, ara citaré un bar, que està aquí molt possible, que és el... Hi havia un bar al carrer La Cadena, el bar Joaquín, que era un bar completament fellinià, una vegada s'ha analitzat en el temps. Era un bar que havia sigut abans un celler, perquè era un bar del segle XIX, perquè jo l'he trobat aquest bar, ja que el citen al segle XIX, com lloc de cafès que anava als sobrers i tal. I fins i tot el García Olivera, a les seves memòries, parla d'aquest bar, i que aquí s'havia amagat el Durruti. Però clar, això havia passat el temps quan el perseguien, era un bar, perquè per darrere hi havia una claraboia, una finestra que sortia als patis que donaven al passatge d'Arnardí, per allà tots aquests patis et podies escapar com volguessis, amagar-te per allà. Si tenia la policia a buscar, doncs dius, pagues. Doncs en aquest bar hi havia, el portaven els meus oncles, també ajudaven els meus pares, el van agafar, era un bar tipus, havien fet una barra americana, havien tret del celler i havien fet una barra tipus americana perquè estava de moda perquè venien els yanquis en aquells moments, a Barcelona. I llavors en aquest bar hi ha dones que feien la prostitució, que es posaven normalment per fora així, totes els coneixien perquè eren noms que eren la Valenciana, la Carmelita, la Maruja, però eren molt bones persones totes, en sèrio. Inclús hi havia una que es deia la Juli, que havia sigut mestra i estava represaliada i no podia ser mestra, i el seu germà estava a la presó perquè era un gran, com es diu allò, falsificador. L'havien trobat falsificant monedes o el que fos, falsificava tot i estava a la presó. I aquesta dona ens ensenyava, quan fèiem deures, ens feia els deures
i ensenyava, era catalana, i a més ensenyava les primeres cançons que havíem après de Nadal, perquè llavors tot era cançons en castellà, però les primeres en català se'ls va ensenyar ella. Vull dir, les cançons de Nadal, aquestes... Doncs era una... I a més d'això, al vespre baixava la gent a veure la tele, perquè hi havia la tele, o sigui que gent, famílies, baixaven a veure la tele, perquè jo no parlo, a veure la tele que feien Amigos del Lunes o Bonanza, el que fos. I no tenia encara tele, baixaven a veure la tele. I després hi havia l'equip de futbol i tots els joves es reuníem allí i el meu pare, que era l'entrenador, a la pissarra explicava les tàctiques. Vol dir que era un bar completament, si Fellini hagués estat allí podria haver fet una pel·lícula. De tant en tant hi havia baralles, perquè venien els americans o venia gent, passavolants, hi ha moments que nosaltres ens enviaven al cinema amb la meva àvia, perquè clar, els diumenges sobretot, havia molt, dissabtes i diumenges allò era, baixava per Barcelona, baixaven aquí que eren andalús, tota la gent que estava treballant, baixaven allí i posaven a cantar, un cantava jotes, l'altre cantava flamenco, jo què sé. Era realment impressionant. I a més d'això, venien els mariners, yanquis, i llavors allò era una fuerga total. I va ser realment interessant, jo crec que va ser una època important aquesta època, en els anys 60, i va ser la meva època. Ja havia nascut el seu lloc. Bé, no sé, el Raval va tenir també molts cinemes, que han desaparegut tots, jo recordo l'Argentina, que anàvem molt al Cèntric, a Padró, a Diana, l'Edén, també ho va convertir en cinema, i els que havien a la Rambla, i els que havien a l'Arnau, i l'Espanyol que es va convertir en cinema, i el Mar. Ui, el Mar era tremendo. És el cinema més al·lucinant que he vist. El cinema és la Unió. La Unió. Unió també. Pitjor que el Mar? O sigui que el Raval va tenir molta vida. I L'Hora. L'Hora estava paral·lel. Mora teva. L'Hora estava paral·lel. Eren famoses les rates de l'Hora. A costat de la Pobla. I bé, vull dir que vam viure ahir el Raval, l'hem pogut explicar una mica. Ens hem aficionat a explicar la seva història, però també sabem el que va passar mentre vam viure nosaltres. Posteriorment, als anys 70 també va tenir una revifalla el Raval, una revifalla important d'associacionisme i de bar realment important, perquè penseu que als anys 70, quan ve la transició, hi ha tot un moviment, per exemple el moviment llibertari, ressorgeix molt fort. I on té la majoria de locals al Raval, i destaquen també molts bars, on es reuneixen. Per exemple, la pizzeria La Rivolta, els Hospital. La Fragua, que ara encara continua als pakistanís, però la Fragua la va crear un anarquista, el Miquel Garcia, que és boníssim, perquè el vaig conèixer. Va estar 20 anys seguits a la presó, 22 anys, i quan va sortir per la porta els hi va cantar que 20 anys no és nada, i se'n van a Londres i va escriure un llibre que es diu Prisionero de Franco. I en aquest llibre va donar la volta per totes les universitats del món. I va sortir l'any 69 de la presó. S'havia estat des del 47 al 69. I Miquel García era una persona... I aquest home va buscar diners i els va trobar amb el Martín Artajo, el José Martín Artajo, que era el fill del que va ser ministre d'Assumptes Exteriors de Franco, però que aquest era un diplomàtic anarquista. Jo el vaig conèixer. I aquest va deixar diners perquè muntessin la Fragua. I la Fragua va ser un altre dels espais importants. Després el Diana, que es va autogestionar pels treballadors de l'espectacle, van autogestionar la Fragua, i allí apareixien, feien cinema, feien teatre, varietés, actuacions de cantants, de Pau Río, Sisa, jo què sé, de tota la gent de la colla d'aquells moments. I després el cinema Padró es va convertir en la filmoteca. Vol dir que el Raval va tenir una part també de bullici en aquells moments, però després va decaure, als anys 80, va desaparèixer tot això, la decadència del moviment llibertari que el van escombrar, i llavors tot aquest local van quedar de part, van anar desapareixent, i el que va predominar va ser la delinqüència, sobretot motivada per la droga. La droga va fer uns estralls molt forts, tota l'heroïna que va aparèixer, i els carrers Sant Jeroni, el carrer Cadena, Aurora, tots aquests carrers, la droga va fer impacte, i això va fer que el barri s'anés degradant, o el van deixar anar degradant, van anar deixant que es degradés i van començar a enderrocar tot el que hem vist darrerament. Van tornar a refer
la idea de la Gran Via, aquesta que ja s'havia pensat a primer del segle XX, de fer 3 grans vies a Barcelona, només s'havia fet la via d'Etana, llavors l'altra via era de Montaner fins al mar, no es va arribar a fer igual, però va fer el que és la part central del Raval, que va del d'Hospital fins a Sant Pau, però més enllà, perquè havia començat des del que és l'avinguda de les Drassanes. Drassanes és l'únic que es va arribar a fer. Llavors van enderrocar tot el que era casa meva, el que havia nascut jo, vull dir, i el taller que tenia el meu pare, al carrer Sant Rafael, de Pintor, o sigui, van enderrocar tot, vull dir que... I em vaig quedar orfe del Raval, llavors amb la Remei, que també era orfe del Raval, perquè la Remei que està aquí, ella era orfe de la Rambla, perquè ella vivia al costat del Liceu. I malgrat que va haver una campanya, perquè no, quan va haver l'incendi del Liceu, van dir ara aprofitem, agafem tot, i van tirar a terra les cases, que havia estat vivint al costat del Liceu. Llavors van quedar tots dos orfes del Raval i dir, farem aquest llibre, i van fer aquest llibre, que aquesta és la versió de butxaca. Hi ha una altra versió que està exhaurida, no sé si queda algun exemplar a l'Ajuntament, també, però aquest està, l'únic que es pot trobar a les llibreries, aquesta és la de butxaca. I bé, ja hem arribat fins avui, aquí a Sant Antoni, i també vaig viure uns quants anys. Sí, una pregunta, però com ha estat la jornada extensa, és a dir, tampoc esgotarem massa els ponents, vull dir, no voldríem allargar massa, però evidentment alguna aportació, no té per què ser alguna pregunta. Algú igual té alguna cosa a dir, d'alguna vivència o records familiars, doncs també seria el moment d'aportar-ho i registrar-ho a la càmera. A la meva època d'infantesa. O sigui, tot el que ha dit ho he viscut. És a dir, que m'ha emocionat perquè dic... he tornat a les meves arrels de quan jo vaig néixer a la plaça Padró. I tot el que vostè, els coros, tot això, jo havia anat en coros, o sigui, havia sigut tot el que diu dels cinemes, l'Arnau, tot això, jo ho he viscut tot. Jo era addicte al cine Padró, el Diana anava a varietés amb 4 anys a l'Arnau, el Diana, perquè els meus avis em portaven a veure, jo he vist la Valladolita, he vist l'Aladi, he vist tot d'això. I bueno, m'ha emocionat el que he sentit del senyor, només això. Gràcies. A mi m'agradaria també ressaltar, i perquè són les festes del Sant Antoni, lliga amb el Raval, que nosaltres li dèiem el xino. Com érem de l'Ateneu Llibertari de Sant Antoni i el xino, vam fer un Ateneu Llibertari, que es deia així, Ateneu Llibertari de Sant Antoni i el Xino, al carrer Lluna 18. Que vam començar amb unes idees, vam començar a l'Ateneu, que va tenir una vida curta, però molt rica amb experiències culturals.